dia universitaris. Ahir es va disputar la segona jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020. Recordeu que enguany organitza la Universitat Autònoma de Barcelona i que la Vila de l'Esport s'ha traslladat a Sabadell. Ahir va ser el torn del bàsquet masculí, on les 10 universitats participants es divideixen en dos grups. El grup A, que juga al complex municipal nord de Sabadell, i el grup B, que juga en el complex esportiu Sabadell Sud. En el grup A destaquem la doble victòria de la Universitat de Barcelona, que a hores d'ara encapçala la classificació de forma solitària, mentre que al grup B destaquem també la doble victòria de la Universitat Ramon Llull, que lidera en solitari aquest grup, on destaquem el partit del dia, que es va disputar entre la Universitat Pompeu Fabra contra la Universitat de Girona i on van fer falta fins a dues pròrrogues perquè finalment els vermells s'acabessin imposant 56-50. Recordeu que avui és el torn del futbol sala femení al complex municipal nord de Sabadell a partir de les 10. Us hi esperem, com sempre. Podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.